Però qui eren tots aquells que eixien a les revistes? Només entrar a la llibreria, a un lloc destacat, celebrities cocainòmanes. Al fons, a un racó, novel·listes morts. Banalitat 1, cultura 0. Ei, Blasco Ibáñez! Jo un dia vaig estar a sa casa. Quina és la seva opinió sobre Blasco Ibáñez? Pues jo crec que quan antes s'allarguen l'avinguda, millor. I si pot ser que passi per el Cabanyal, que això està ple de drogues i de delinqüents. No, li preguntava per l'escriptor, no l'avinguda. Com estem enfront de sa casa... Ja, l'escriptor, el republicà maçó que va escriure Cañas i Barro. Dic una miqueta de pressa, perdoneu. Blasco Ibáñez és el símbol del poder valencià, burgès i nepòtic. I pensa que això es reflecteix a les seves obres? Les obres i els enderrocs han de paralitzar-se. El Cabanyal és un barri viu, singular i ple de cases precioses. Però jo li preguntava per l'escriptor, no per l'avinguda. Ah, el republicà adinerat que va escriure Cañas i Barro. Sí. This house museum in front of the Malvarosa beach was once one of the homes of Vicente Blasco Ibáñez, the Valencian writer. Let's get to know where he did his writing and his horchata drinking. Come with me. A banda de Cañas i Barro, Blasco Ibáñez va escriure gairebé 40 novel·les, moltes d'elles adaptades al cinema i la televisió. The quarter of El Cabanyal, in front of the Malvarosa beach, is known for its Art Nouveau architectural style, where the ceramic tiling has the main role all along with the building blocks. Archie, vigila! Archie, L'Ajuntament deixa degradar-se aquell barri patrimoni històric i cultural de la ciutat a canvi de prolongar amb flamants edificis l'avinguda Blasco Ibáñez fins a la platja de la Malvarosa. Banalitat 2, cultura 0. The quarter of El Cabanyal, due to its closeness to the Malvarosa beach, was long ago the fisherman's quarter. Però què passa? Per què talles? És que jo quan era xiquet i anava amb mon pare a pescar i... No, Archie, per favor, no, No. Històries de yanquis anant a pescar, no. Va, tira-li. Mira! Diversitat cultural! Però tu per què sempre eres tan cursi? Torna, Archie! Però què fan? Tu què t'importa, tío? ¡No! ¡Mierda! El trabajo de química y orgánica. El examen es el jueves. Però no fabricàveu droga? ¿Fabricar drogas? ¿Pero por qué? ¿Porque somos gitanos? No dejarán, de considerarnos un estereotipo nunca. Perdoneu, és que és estranger, sí, és de Boston. I'm sorry, als Estats Units molta droga i... Que no queremos droga, imbécil. Calla ya o te parto el alma. Això és de Lorca. Mira-la, és la Mai Dulcinea. Dulcinea? No, Archie, estem a València, tio. Si ha de ser, serà Carmesina, no Dulcinea. Dulcinea. What? Carmesina. Objecte de desig de Tirant lo Blanc, de Joanot Martorell. Primera novel·la moderna d'Europa. Però Tirant aconsegueix fer-se novio de Carmesina, or it's more like a Quijote? Claro. I es casen en secret i tot. I se la tira 3 o 4 vegades. Mira-la, és la Mai Marquesina. Advocat, periodista, habitant d'Argentina, Xile, França, escriptor d'èxit. Archie, no toca res, que conec. Amic de Sorolla. S'emborratxarien junts Blasco Ibáñez i Sorolla? Farien botelló a la Malvarosa? Però què feu? Signar el llibre de visites. No és el llibre de visites, que és la primera edició del Mare Nostrum, però tot toque. Vale, aparte eso estás de ahí.
Què ha passat així? No sé, ens han dit que signarem així el llibre este. Me caguen sus. Jo només volia donar-li un capritx al meu ego i sense cap esforç ni mèrit aconseguir que el meu nom quedara al museu d'un il·lustre escriptor. Però vaig acabar fotent la primera edició d'una novel·la. Banalitat 3, cultura 0. Final del partit.